I ara, si em permeteu tots i totes, d'aquí 10 segons començarem el minut de silenci perquè es faci oficial. Així que si estem tots preparats, 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1... Diuen que educar és com a plantar arbres. També diuen que hem d'anar alerta, que de vegades els arbres no mos deixen veure el bosc. En aquest cas, en bosc no mos deixa veure els arbres. Polítiques, sinó senzillament per reivindicar que volem una ensenyança de qualitat. Sabem com era l'ensenyança antigament, el passat. Tenim el present que veiem que de cada vegada hi ha més retirades i anem a pitjor. I ens demanem com serà el futur. I el futur són els nostres fills i les nostres filles. Què faran? Això és el que reivindiquem. Quin futur els espera? No, ja... No, el professorat, sobretot el professorat que està més implicat en tots aquests actes reivindicatius, allò que veiem és que d'un any per l'altre, les retallades que s'han duit a terme han afectat molt considerablement la manera de fer feines dia a dia, per allò que tenim més alumnes que mai, molt més poc professors respecte de l'any passat, concretament 16 professors manco, més poc grups, en la qual cosa les ràtios per grup, aula, és molt més alt, i l'atenció a la diversitat, als diferents programes que s'ha duen a terme perquè aquests alumnes que tenien més dificultat d'aprenentatge poguessin seguir els altres. Molts d'aquests programes que estaven en marxa i que ara s'han eliminat dificulten, i molt, poder oferir un ensenyament de qualitat a tots aquests alumnes. I això fa que d'un any per l'altre hagin conegut una diferència molt grossa a l'hora de fer feina amb tot aquest alumnat, i de seguir així, amb aquesta tònica de retallades i d'ajustaments, evidentment l'educació que s'hauria de donar no és ni de bon tros l'adequada de cara a aquests alumnes, que són els principals afectats. L'estrem aquí avui és per tema de les famoses retallades, que hem notat molt la baixada de professors, han llevat ajudes com, per exemple, la prova en repàs molt necessaris de vegades, la violenta, una classe per segons quina gent, que necessitava un poc de suport, i amb això el que passa és que no se'n donen compte, però de veure s'està llogant un futur que és molt important, que no és qualque venitura, parlar de retallades i ja està. Hem de llevar professorat,
per recaudar diners, això no, no està bé perquè juguen un futur i una cosa molt important, que l'ensenyança.